Hola, benvinguts una altra vegada a la teca. Avui us presentaré un plat típic d'aquestes festes, que és el pollastre amb escamarlans. Es tracta d'un pollastre de pagès acompanyat d'uns escamarlans. La combinació és molt bona. Llavors, el pollastre és un pollastre que es cria al camp, s'alimenta de pica del terra, pa, blat de moro, i llavors això li dona un color diferent i les carns també són diferents. És un pollastre que es desarrolla molt més, amb la qual cada quarto del pollastre és molt gran. Llavors, per fer el plat aquest, hem hagut de dividir cada quarto de pollastre amb 3 trossos, per ser unes porcions com Déu mana. També, els escamarlans, que els teniu, que són grans. I llavors el que farem és fer un bon sofregit, que el farem a base de ceba trinxada, ceba de Figueres, que és una ceba més gustosa, llavors tomàquet triturat, uns grans d'all i una picada feta a base d'ametlla, avellana i pinyó. I també el que no hi pot faltar és el vi. Una copa de vi sec o una copa i mitja de vi sec blanc. Doncs anem salant el pollastre, l'anem posant a la cassola, que ja tinc aquí l'oli que està calent. Primer el rostirem. Podeu veure aquí les parts del pollastre, lo grans que són. La cuixa mateix té unes bones dimensions. Aquest és un plat per 8 a 10 persones. Aquí reservarem el fetge del pollastre, que també l'afegirem a la picada. Quan tirem la picada i també el passarem una mica per la paella i l'afegirem a la picada. Ja podeu veure com està quedant el pollastre. Mireu que rosset que està quedant. Ara ja el podrem treure. Així doradet. L'hem deixat un quart d'hora aproximadament a foc viu. Ara li tancarem el foc. Bé, traiem el fetge, que també ja el tenim doradet. Reservem. Ara traurem part de l'oli aquest que tenim aquí, en deixarem una mica per fer el sofregit, però n'hi hauria massa, perquè aquest pollastre també deixa molt greix. Una mica d'oli. Cuidado. No ho voltem per fora. Traurem una miqueta més. Fer el sofregit i hi tiraré primer la ceba amb aquesta mica d'oli que hem reservat del pollastre. Aquí tenim 4 cebes de Figueres per aquest sofregit. Els deixarem que es vagin rossint i quan estigui rosseta hi afegirem el tomàquet i a continuació la picada. Ho deixarem coure uns 7 o 8 minuts més o menys, que és el temps que tarda en dorar-se. O foc mig, no se'ns cremi. fins que agafi un color doradet.
Bé, ja veieu que ha quedat la ceba ja dorada, tirem el tomàquet. I he posat aquí 2 tomàquets madusos bastant grandets. Ho deixarem coure uns 5 minuts, que ja haurà agafat el tomàquet color. Doncs ja hi he tirat la picada, com us he dit, amb les avellanes, pinyons i ametlla, el fetge trinxat, per això té aquest color així més fosquet, i els alls trinxats també. Ara ja ho deixem un minutet, que s'acabi de coure, i a continuació ja hi tirarem el pollastre. Baixarem el foc, anirem incorporant el pollastre. Bé, ja tenim el pollastre col·locat, ara hi afegirem el suc que ha sobrat de rostir el pollastre, que ha quedat aquí. Hi posarem el vi blanc, la copa de vi blanc, escamparem perquè quedi tot ben cobert de vi blanc. I a continuació hi posarem una mica de brou de pollastre, que si en teniu a casa de fet, doncs el podeu posar, i si no també podeu comprar-lo fet, que n'hi ha que estan molt bé. Regarem una mica, per cobrir-lo una miqueta. Si convé, ara n'hi posaré una miqueta, i si convé, n'hi afegirem una mica més tard. Ara li donarem unes quantes, una mica sacsejat. Així. Per tal que es vagi barrejant tot bé. I ja ho deixarem coure una hora i mitja, més o menys, d'una hora i mitja a 2, a foc ben lent, per tal que es vagi estovant el pollastre. Quan falti un quart d'hora, més o menys, hi tirarem els escamarlans i ja estarà preparat per servir-ho. Mireu com està quedant el pollastre, el suquet, tot espesset. I ara, després d'haver passat una hora i mitja, ara hi posaré els escamarlans. Cuidado. Bé, ho remenarem una mica, que quedin aquí ben integradets els escamarlans. Li tirem una miqueta més de suc, que ja tinc aquí reservat. I els deixarem coure 10 minuts i després pararem el foc i ho deixarem reposar fins al moment de servir-los. Com més estona pugui reposar el plat, molt millor. Sempre queda més bo. Bueno, mireu el plat ja, que s'ha acabat ja. Com ha quedat? Com ha quedat el suc.
El pollastre ja tot ben cuit, els camarlans. Llàstima que no podeu sentir l'olor, perquè fa una olor estupenda. Bueno, ara ja procedirem doncs, a emplatar-lo. Aquest és un plat que ara per aquestes festes doncs, el podeu fer, vull dir, és un plat que quedarà molt bé. Segur que els vostres convidats els agradarà molt. Bueno, com sempre, si voleu seguir veient els meus vídeos, doncs subscriviu-vos al meu canal i doneu-li el like si us agrada el plat, que espero que sí. Ara el vaig a emplatar. Tenim aquí una cuixa, ja veureu. Bueno, ja us vaig dir, ja us he dit que era una peça gran, que el pollastre aquest de pagès doncs s'havia de dividir els quarters en 2 o 3 parts, perquè si no, esclar, és un plat que és antic, que la gent estava acostumada a menjar grans plats i avui dia mengem menys, amb la qual queden unes porcions molt bé i espero que les disfruteu. Posem una mica del suquet, que ha quedat per aquí amagat, però apa, aquí el teniu, ben bonic. Fins aviat, fins la propera recepta, us espero. Moltes gràcies.